Dissabte 30 d'agost del 2025. Sortim de bon matí del poble de Planès, prenem un bon sender que puja ben marcat i còmodament fins a l'Orri de Planès. Se segueix passant per l'Orri de la Coma dels Pastors, un refugi de pedra útil en cas d'emergències, i per l'Estany de Planès. Guanyem una mena d'ampli coll que dona accés a un altiplà i girem a l'esquerra per assolir la cresta per terreny una mica pedregós però sense complicacions. Ja a la cresta, l'emprenem en direcció nord cap al Roc del Boc per terreny fàcil al principi. Arribant a una franja de roca blanquinosa, la cresta s'adreça i es torna una mica aèria, però molt assequible, fins que arribava al famós pas del violoncel de tercer grau sobre bona roca. Passat l'escarpament, seguim amb alguna curta grimpada fins al cim del Roc del Boc. El següent tram és el més interessant i mantingut, amb nombroses grimpades i desgrimpades per bona roca de segon o tercer grau màxim si busquem sempre el tall de la cresta. Si no, sempre podem flanquejar els obstacles. Passada una cota, la cresta perd tota dificultat i seguim còmodament fins al pic de l'Orri, on comença el descens per l'àmplia lloma. Hem de seguir les fites i no desviar-nos massa de l'àmplia i boscosa carena fins a desembocar en un sender més marcat, un tram de pista i una altra senda que ens portarà de nou a Planès.